L'Ajuntament de Sant Cugat ha desplegat un dispositiu per inactivar nius de vespa asiàtica que es troben a la via pública. L'actuació es va dur a terme durant tot el matí del dimarts. Agents de Protecció Civil van acompanyar diferents tècnics que, fent ús d'una escopeta adaptada, van introduir als nius un producte per neutralitzar-los. Les zones del municipi on s'ha dut a terme l'operatiu han estat la Rambla Ribatallada, el passeig Orquídia i el torrent de Ferrossons. La vespa asiàtica és una espècie invasora provinent del sud-est asiàtic, que va ser detectada a Europa per primera vegada l'any 2004. La seva capacitat per adaptar-se a les diferents condicions climàtiques i la falta de depredadors naturals ha fet que s'expandeixi ràpidament pel continent, posant en perill les altres espècies autòctones. A Catalunya es va detectar per primer cop el 2012, a l'Alt Empordà, i un any després va augmentar la seva presència en altres comarques com el Bages, el Maresme o el Vallès Oriental i Occidental. Des de l'Ajuntament de Sant Cugat expliquen que en cas de trobar-ne un niu a la via pública cal avisar el consistori registrant la incidència a través de l'aplicatiu Ulls de la Ciutat. En el cas de que el niu es trobi dins d'un espai privat, expliquen que cal contactar amb una empresa de control de plagues especialitzada i ara han de ser els propietaris els que assumeixin el cost del servei.